Hola, nois, com esteu? El meu nom és Ateneu l'Europeu. Bé, si voleu saber més coses sobre mi, no us perdeu aquest vídeo. Endavant! Amb mi coneixereu què és la Unió Europea i quins estats en formen part. Europa, comunitat, amor, pau i fraternitat. Descobrireu els seus principis fonamentals. Dignitat, igualtat, solidaritat, ciutadania, justícia i llibertat. A més, també aprendreu fets històrics molt interessants sobre el nostre continent. La resposta és units en la diversitat. No era Bèlgica! Tota persona té dret a la presumpció d'innocència i a ser escoltada, defensada i representada això ho farem jugant, cantant, ballant, fent màgia i molt, molt més.